El Festival Ingràvid de Figueres ha tancat la seva 7a edició amb uns 14.000 assistents. Aquestes són les dades comptabilitzades per l'organització en 3 dies farcits d'activitats centralitzades a la Rambla, però escampades també per diferents espais del nucli antic. Sí, més o menys hem comptat que hi ha unes 14.000 persones que han passat pel festival, tot i que és complicat fer-ho, perquè com que tenim peces als aparadors de les botigues, també és una mica difícil comptabilitzar les persones que s'aturen a mirar els treballs, no? Però el que sí que és cert és que la Rambla ha estat en tot moment plena de gent, mirant, observant, participant, i això, bueno, realment veiem un augment del públic notori. Els primers anys la gent no sabia molt bé què era això, no sabia molt bé què fèiem, no? Ara veus que la gent s'atura davant d'un treball artístic i sap que hi ha darrere una reflexió a fer, no? I això ho té com molt assumit. Han estat una 30a d'activitats protagonitzades per una 80a d'artistes, tot al voltant de la cultura i el pensament contemporanis. Les peces que atrauen més gent sempre són les peces interactives i l'escletxa proxèmica del Xavi Bayona, que és aquesta peça tan grossa feta amb palots de fusta, en la que la gent ha d'entrar per dins, no? S'ha de ficar dins l'escletxa i notar, no?, que és el que t'envaeix a l'espai vital. Dissabte va ser la jornada més participativa, amb la presència d'un grup d'instagramers que van immortalitzar cadascun dels moments i accions del festival. Va haver-hi accions molt vistoses, com per exemple Art Forma un Solar Fire amb les salonieres per connectar amb el foc solar. També s'hi van escoltar els curiosos instruments de l'Orquestra Reciclofònica, que abans havia realitzat un taller amb la mainada. I els caputxins, Xavi Llosa es va fer sonar el Nautilus. El diumenge al matí es va fer el campionat de morra i a la tarda va haver-hi un mercat d'art quilòmetre zero i un espectacular màping d'Àlex Pallí sobre el Guernica. L'actuació del grup Za va tancar el festival.